darrere d'aquest producte hi ha molta feina, molt esforç, molta gent i també tot un territori. I aquí el podem veure, és un territori esplèndid, un territori preciós i que cada vegada penso que cada vegada la gent de ciutat l'està coneixent més. Els invitem a que vinguin, a que coneguin tot aquest territori, que passegin entre les olivers, que vagin als nostres pobles, que disfrutaran, no? I també coneixeran el que és el món rural, que ara penso que és molt desconegut a ciutat, no? Tot el que és el món rural. Senzillament és això, avui és un dia de festa per tots nosaltres, volíem apujar el globus de les denominacions d'origen de Catalunya. El vent no ens ha deixat, però realment estem molt contents de l'acte que han fet i de la importància que estem donant a aquest producte. Una vegada més, un dia més, aquí estem, la federació sobretot donant suport a les nostres associades, en aquest cas la DOP Oli Garrigues. Avui no hem tingut sort, però sí que havíem d'aixecar el nostre globo, enlairem les nostres DOPs i GPs, aliments d'origen. El temps ens ha portat una mica a la contrària, sobretot el vent, però bueno, ho tornarem a fer, no? I per tant, clar, interessant sobretot tota la gent que ha vingut interessada amb el món de l'oli, amb el consum del verge extra, en un producte certificat, que això és el que consta i, com sempre, consumir aquests grans productes que tenim a casa nostra, a Catalunya, aquests verges extra, aquests certificats en DOP i, per tant, la part més important, no? Consumint aquests productes estem ajudant a aquelles dones, a aquells homes que cada dia estem produint aliment d'altíssima qualitat i sobretot podem tindre continuïtat en la feina que ens agrada fer de pagès.